Ni línies ni cants, ni els riures i les estones amenes de les que gaudíem amb les quines. Aquest 2020, res de res, s'han trobat a faltar per acomiadar l'any i les enyorarem per donar-li la benvinguda. Les quines són organitzades normalment per entitats esportives i aconsegueixen reunir a molta gent en un mateix lloc per arrodonir les sobretaules de Nadal. Precisament per això, per les aglomeracions i la dificultat de complir les restriccions i les mesures sanitàries en els espais als quals els clubs disposen, enguany no se n'ha pogut celebrar cap. El Club Escola de Futbol Bosc de Tosca i l'Associació Esportiva La Canya són dues de les entitats esportives que en celebraven. I tal com li van explicar a Paula Núñez a la finestra d'Olot Televisió, el fet que no s'hagin pogut organitzar no només és un sotrac a nivell social per als pobles, sinó també un daltabaix econòmic per als clubs. Quan nosaltres venia a representar sobre un 20% del pressupost anual, i això vulguis que no, pues, fa mal. Nosaltres estem pendents de l'Ajuntament de Sant Joan, aviam, esperem que sigui per bé. Els ingressos et permetien doncs, poder gestionar doncs, moltes coses que tenim i molts gastos que tens en un club, que sembla que un club esportiu doncs, no hi hagin gastos, però hi ha una sèrie de despeses. Així doncs, les quines hauran d'esperar com a mínim un any i des de les entitats esportives esperen notícies sobre les ajudes econòmiques tant per part de l'Estat com de la Generalitat i de les federacions.